Benvingudes a Vindifest, el sexè festival de cinema indígena de Barcelona. Aquest és un gust, un any més, veure com es segueix omplint les sales, com seguim apropant a gent, perquè realment la programació que es fa és una programació fantàstica. Dir-vos que aquest any la temàtica que nosaltres hem proposat, perquè creiem que és una de les principals a dia d'avui, és l'emergència climàtica. I que per veure aquesta emergència climàtica i els efectes que està tenint i com s'està enfocant realment, el que nosaltres hem volgut pensar és una petita part d'un anunci que es va fer l'any 1989, el va fer l'empresa Repsol quan sortia a borsa. No? Hem agafat un espai d'això perquè vosaltres mateixos digueu després el que us sembla. No? Si es pot posar aquesta part de l'anunci, doncs seria perfecte. Clar, molts podrem dir que a dia d'avui ja no són les coses així, que pensem una altra cosa, etc. Però la realitat, sabeu què diu? Que a dia d'avui produïm 20 vegades més plàstic que quan es feia aquest anunci. I que probablement es produeix prou plàstic com perquè es pogués fer tota la volta al món i deixar-nos com aïllats de la resta de l'univers, no? Per dir-ho d'alguna manera, cosa que és una barbaritat. I després ens sorprèn com estan certes coses. No? I dintre d'això volíem fer com una reflexió. No? Tenim un company d'Alternativa que en converses amb ell deia ens creiem una societat que és molt racional, no? Una societat la més racional de tota la història. No? Perquè quan fem, quan tenim que prendre decisions sobre coses, el que acostumem a fer és a raonar-les molt i intentar buscar aquella solució que és més bona. No? Però també deia que el que veiem és que la suma de totes aquestes realitats individuals no necessàriament donen una racionalitat col·lectiva. Al revés, està provocant una situació d'efectes molt indesitjats. No? I és una mica el que estem vivint. Nosaltres portem molts anys treballant amb pobles indígenes i durant aquests anys hem pogut aprendre moltes coses. No? Una d'elles és que, per exemple, la salut és entesa com l'equilibri amb una persona mateixa, l'equilibri amb l'entorn social, l'equilibri amb l'entorn ambiental. Un segon aprenentatge, entre molts altres, és que nosaltres no som els propietaris del territori o del terreny o del que sigui, sinó que nosaltres en formem part d'un tot, que és on habitem i que l'hem de respectar. Uns altres aprenentatges són que les decisions importants es prenen d'una forma col·lectiva. A partir d'aquí, nosaltres us convidem, en aquest manifest i en general a tots, a que tingueu com d'alguna manera que intenteu trobar aquests equilibris propis, que realment és una cosa que jo crec que ens ajudarà a ser d'alguna manera a viure la vida més pausada i probablement a disfrutar-la molt més, però que per una altra banda no perdem de vista que el que toca és començar a canviar la tendència actual de destrossa col·lectiva i començar a que ens posem tots d'acord perquè les grans decisions no les prenguin quatre que tenen uns interessos propis que no beneficien per res doncs, la col·lectivitat, sinó que a poc nosaltres anem prenent aquesta força com per decidir aquest futur. A partir d'aquí, ara farem una petita performance, espero que surti bé, que ha sigut bastant improvisada. I bé, a partir d'aquí, donar-vos les gràcies a totes per estar aquí i comencem amb la moguda. Us demanarem
alguns que us aixequeu i que t'ajudeu. Val? Doncs ja podeu començar. Es tracta d'anar passant aquest plàstic per sobre, que és una mica humilat. Diguem-ne, perquè és que l'anunci és espectacular. La veritat és que ha sortit molt. Exacte. Estàvem patint. Sí, ha anat molt bé. Dir-vos ja un mes que aquest és un festival que tirem endavant des de l'inici amb dues organitzacions. Una és una organització catalana que som nosaltres, que és Alternativa Intercanvi per les Indígenes, i que portem, diguem, treballant des de l'any 86 en dos àmbits molt concrets. Un és la transformació social, i en aquesta no només mirem les coses aquí, sinó que també intentem transmetre les aportacions dels pobles indígenes, i després treballem pels drets dels pobles indígenes. Hem estat treballant amb més de 50 pobles indígenes en el dret al territori, en el dret a l'autodeterminació, en el dret a una educació pròpia i, en general, en tots aquests drets que reconeixen el Conveni 169 de l'OIT i la Declaració Universal de Drets Humans de Nacions Unides. I després, d'una altra banda, hi ha CLACPI, que és la coordinadora llatinoamericana de cinema i comunicació dels pobles indígenes, la Nelly, que està aquí, n'és la coordinadora, i allà després us explicarà més extensament què és la CLACPI, i que és una organització que també porta, va néixer en un any abans que nosaltres, i que porta molts anys promocionant productors indígenes, promocionant festivals de cinema indígena, fent un festival de cinema indígena propi internacional, etc. No? I bé, a partir d'aquí, d'aquesta conjunció, de conèixer-nos, de treballar conjuntament, vam decidir tirar endavant el dret a la comunicació pròpia a través d'aquest festival de cinema. A partir d'aquí ja us passo la Elisenda, que us presentarà tot el festival i després posteriorment us presentarà la Elisenda. Moltes gràcies. Hola a tots i a totes. I benvingudes a la 16a edició de l'Indie Fest. Em fa molta il·lusió que sigueu aquí amb nosaltres a l'obertura. Com ha dit en Ferran, és una mostra molt plural de lo que és el cinema indígena, per el dret a la comunicació i l'autorepresentació dels pobles indígenes. Estem acompanyades aquest any de la Nelly Cuiro. Ella és directora de cinema, és l'actual coordinadora de CLACPI, com us ha comentat en Ferran. També hi ha Melvin Picón, que estarà amb nosaltres tots els dies del festival, és de la Tavera Park de Guatemala. Sobretot treballa acompanyant comunitats que es veuen afectades per extractives. I Armando Bautista, que és un dels directors d'una de les pel·lícules que es passaran aquests dies, concretament Ito Nino, que es passarà el divendres al vespre. Així que els convidem a venir a aquesta sessió i poder parlar amb ells sobre la seva pel·lícula. Aquest any, com us he comentat, l'hem dedicat a l'emergència climàtica, per això també la imatge d'aquest any ho acompanya. És una sèrie fotogràfica que es va fer per Gabriel Chaim, que és un fotoperiodista, precisament sobre l'extracció d'or en territori Yanomami, i creiem que era una forma d'il·lustrar la temàtica d'aquest any. Trobareu cinema, trobareu debats, trobareu sessions d'incidència. Esperem que trobar-vos a tots i totes durant aquests dies. Sobretot destacar demà la sessió de resistències indígenes. Us animem a anar a Alemanya i després venir cap aquí. Es passarà un curtmetratge sobre l'Estor, que és un cas precisament molt recent a Guatemala, i al vespre un llargmetratge que es diu Bones of Crows, que és com una superproducció de pobles del Canadà.
L'endemà el dediquem precisament a l'emergència climàtica, el divendres, amb un debat que va sobre transició energètica, com aquesta gran paraula que estem fent, que estem sentint cada dia més, però quins són els impactes que té en el territori. I després també hi ha una sessió de curtmetratges i la pel·lícula I Tornino, que precisament és una pel·lícula en un futur distòpic en el qual hi ha dos refugiats climàtics que potser no són tan lluny d'arribar en aquest punt algun dia. Dissabte la dediquem a les diversitats ancestrals i LGTBIQ+. Ens fa moltíssima il·lusió aquesta temàtica perquè aquest any precisament ens han arribat moltes obres, no havíem tractat potser abans aquest tema, però vam creure com que era important i necessari dedicar-li tot un dia, i també hi haurà directores i directors d'alguns dels curts i del llargmetratge. I per acabar, anem al cinema a Girona, a qui agraïm moltíssim que un any més ens aculli com a seu principal la sessió de Cosmovisions. I com a novetat, com a diferència aquest any, hem fet una sessió pensada per a tots els públics, o sigui, perquè pugueu venir amb els petits. I també tenim moltes ganes de fer-la perquè és algú nou que estem provant a veure com funciona, però creiem que pot ser molt maco tractar tots aquests temes amb ells. Les convidades ja us he presentat. La pel·lícula que veurem avui, We Are Guardians, ens serveix precisament per inaugurar el tema d'aquest festival. És una producció amb directors i directores indígenes i no indígenes, o sigui, és com moltes de les pel·lícules que passen per al festival, i precisament parla des de l'Amazones brasileña sobre la deforestació i l'extractivisme. No farem conversatori perquè avui ja fem les presentacions bastant llargues, però al final de cada sessió, durant tota aquesta setmana, sí que n'hi haurà, i la setmana que ve, que està descentralitzada per Catalunya, anem a universitats i espais autogestionats, doncs podreu conversar amb les persones que vindran. I aquesta pel·lícula no entra a competició, però durant tots els dies podreu votar el premi del públic. I ja està, no m'extenc més. Reitero com l'agraïment al Cinema Girona, també a l'Agència Catalana de Cooperació i a l'Ajuntament de Barcelona, que donen suport al festival, i a totes les entitats col·laboradores, algunes d'elles esteu per aquí avui. Així que res, després ja tornem a fer algun recordatori. Si voleu, després podem trobar-nos i celebrar aquí fora dels cinemes el festival. I passo la paraula a la Nelly. Gràcies. I tu, amor, calma que amate, que miren otra, ven ojo con amaco, alternativa, indifes, tu cana que homo veno, homo veneri, a tu. Mire calma, que dite que uai homo duga, joite, que hobo, que honeja. Bueno, muy buenas noches a todos, hermanos y hermanas. Primero que nada, es saludar a los espíritus de este territorio, a los dioses que nos acompañan, a las hermanas catalanas, a los hermanos y a todos los que están aquí presentes por recibirnos en este territorio. Hemos venido desde lejos gracias a esta alianza importante que tenemos con Alternativa, y en este caso en el marco del INDIFES, llevarle la palabra desde nuestros territorios para compartirlo desde estas tierras lejanas, olvidadas de los territorios latinoamericanos. Vamos a estar aquí presente compartiendo con ustedes. Mi nombre es Nelly Cuiru, soy del pueblo Muru y Munuca de la Amazonía colombiana. Mi nombre tradicional es Monillamo, que quiere decir árbol de la vida y de la abundancia en nuestra lengua Munuca, Muru y Munuca. Y bueno, soy la coordinadora general de la CLACBI. La CLACBI es la Coordinadora Latinoamericana de Cine y Comunicación de los Pueblos Indígenas de la Vía Yala, que no solamente agrupa a organizaciones importantísimos que hay en todo el territorio latinoamericano, como es, por ejemplo, en Colombia, la Organización Nacional Indígena de Colombia, el cual represento en este escenario, como la CONAIE de las Nacionalidades Indígenas de Bolivia, en México, Ecuador, y en toda Latinoamérica estamos unidos precisamente en un trabajo para incidir políticamente a través de nuestros contenidos y realizaciones en diferentes lenguas. Y no solamente eso, sino que nos unimos precisamente en la defensa de la vida y del territorio de los pueblos indígenas, que en este momento, como todo el planeta, estamos también en riesgo de extinción física y culturalmente.
En ese sentido, la CLACBI se gesta en 1985 y pues vamos celebrando precisamente, llevando la palabra de nuestros territorios en diferentes escenarios, en diferentes países. En este caso estamos aquí en el territorio de ustedes y de verdad agradecerle de corazón a todas las personas que están aquí presentes. Un trabajo importante que hemos venido haciendo con nuestro miembro, también que es Alternativa, nuestro comisionado de gestión de recursos. Y bueno, pues tenemos aliados en todo el país. En ese sentido, nosotros también como CLACBI, estamos en un escenario importante de la ECOSOC como organización consultiva para llevar precisamente estas denuncias que suceden en los territorios, en los escenarios de Naciones Unidas. Hemos tenido también premios como Bartolomé de las Casas por la lucha que hemos estado trabajando por la reivindicación de los derechos de los pueblos indígenas. En ese sentido, pues luchamos en el tema de la defensa, de la comunicación propia, como lo decía Ferran. Para nosotros es muy importante el tema de la lengua y yo me alegro de verdad, Ferran, y a todos ustedes que ustedes sigan manteniendo la lengua, que es una lucha. La lucha más importante para nosotros como pueblos hermanos es seguir manteniendo la lengua. La lengua es el pilar fundamental para que sigamos manteniéndonos como pueblos originarios en los diferentes territorios, no importa Europa, no importa Latinoamérica, sino que precisamente sigamos esa lucha. De allí nace toda esta lucha de lo propio y lo apropiado. En ese sentido, ya en el tema de la comunicación apropiada, pues lo que hacemos es la apropiación de nuestros líderes, de nuestros jóvenes, de nuestros mayores tradicionales, de las herramientas tecnológicas, que allí es donde vamos a las pantallas del cine, vamos a la radio, vamos al audiovisual, en la televisión, para llevar la voz de nuestros pueblos indígenas, que durante mucho tiempo ha sido callada, y que la comunicación realmente sea democrática en los territorios, que reconozca esa diversidad cultural que hay en los territorios. En ese sentido, nuevamente agradezco a ustedes, hermanos y hermanas. Aquí voy a estar acompañando, ojalá ustedes nos puedan acompañar también en estos otros escenarios, donde vamos a estar compartiendo con ustedes un poco desde los territorios más aliados. Acá fue Gora, muchas gracias. Loglaj Chach, Nina Tenamit Taparán, Loglaj Subtaká, Montserrat, nos habla Chocumunesh. Primero he saludado a la sagrada tierra catalana, a su sagrado cerro Montserrat, me platicaba por ahí un compañero. Y bueno, un saludo a los hermanos y hermanas mayores y menores. Nos habla Chó, está contento en nuestro corazón. Luego un saludo del pueblo maya Jechí de Guatemala. Gracias por la oportunidad de estar acá presente. Alternativa y a todos los que han hecho el esfuerzo de que estemos hoy acá con ustedes, pues teniendo esta palabra. Bueno, hablar de emergencia climática, tal vez en el caso de Guatemala, pero en el caso de nosotros, de los pueblos mayas del norte, podemos verlo de un hecho muy reciente, que es el 2020. Después de la pandemia, nosotros sufrimos la embatida de dos tormentas tropicales, pero de dos huracanes, ¿no?, en términos de 10 días. Y a partir de ahí hemos visto toda una transformación de las condiciones climáticas de nuestro territorio. Nunca habíamos tenido dos huracanes en menos de 10 días, ni siquiera un mes, ¿no? Eso provocó que zonas del territorio Quechí quedaran inundadas por más de 6 meses principalmente, ¿verdad? Y a partir de ahí, en las zonas tropicales y de los bosques nubosos, tenemos excesos de lluvia. O sea, para nuestro bienestar, el agua es sagrada, ¿verdad? Y es un bien común, ¿verdad? Sin embargo, está alterando los ciclos de producción agrícola de nuestros alimentos, ¿verdad? O sea, tenemos ese problema grande ahorita, ¿verdad?, de que nuestros ciclos de producción de maíz y frijol, que es la base de la alimentación del pueblo maya Jechí, de todo el pueblo maya en Guatemala, está siendo alterada, ¿verdad? Sin embargo, también, ¿verdad?,
tenemos toda una presión, ¿verdad?, de las industrias extractivas, ¿verdad? Para mala suerte del pueblo Kekchin, su territorio conjuga todas las industrias extractivas: petróleo, minería, industrias hidroeléctricas y expansión de monocultivos de palma africana. O sea, en un solo territorio uno puede encontrar todo eso, ¿verdad? Y nosotros ahorita estamos viviendo el mayor expolio que podemos tener en ese sentido, ¿verdad? Hay toda una lucha en el país por querer expandir los contratos petroleros. Las grandes hidroeléctricas están en nuestros ríos, están invadiendo nuestros ríos. Las grandes extensiones de palma africana para producción de aceite han reconcentrado la tierra, ¿verdad? Y la minería, las grandes mineras, principalmente rusas y suizas, ¿verdad?, se han instalado en su territorio, ¿verdad? No solo para extracción de oro, de plata, sino también de uranio, ¿verdad? O sea, exploraciones, o por lo menos hasta ahora sabemos que hay exploraciones de uranio. Entonces, en este sentido, ¿verdad?, para nosotros la emergencia climática en general en Guatemala ha significado primero la alteración de los ciclos de la lluvia, que pues tal vez ya sí, ya es parte de, ¿verdad? Sin embargo, ¿verdad?, lo que vemos es que ya no se, primero ya no podemos sembrar en los tiempos que tradicionalmente, que los calendarios nos lo permitían, ¿verdad? Y cuando sembramos tenemos sobresaturación de suelos y nuestras semillas no crecen, ¿verdad? Se mueren o nuestros cultivos no desarrollan, ¿verdad? Tenemos un corredor seco en Guatemala. Ahí, pues, la historia es distinta, ¿verdad? Pasar de tener 6 meses de sequía a 9 meses, incluso hasta pasar un año sin lluvia, ¿verdad? Entonces, esa es parte de las complicaciones que está teniendo el cambio climático. Pero también parte de nuestras preocupaciones están las formas que se quieren imponer para atender el cambio climático, ¿verdad? Y en esto yo quiero llamar la atención, por ejemplo, a lo que se discute en las cumbres mundiales de cambio climático de Naciones Unidas, porque a mi parecer y al entender de nosotros, parece ser que los pueblos indígenas tenemos que convertirnos en mozos colonos, ¿verdad?, para cuidar y resguardar y mantener la fijación de carbono de lo que siguen contaminando en Occidente, ¿verdad? ¿Y a cambio de qué? A cambio de nada, ¿verdad? Son costos que estamos asumiendo nosotros, ¿verdad? Estamos resguardando, estamos cuidando los bosques para, hablan de carbono cero, ¿verdad?, pero siguen emitiendo gases aquí en las industrias, ¿verdad?, y nosotros allá fijándolo, ¿verdad? Hablan de bonos de carbono, hablan de esto, que al final terminan siendo siempre puras especulaciones para las empresas transnacionales, ¿verdad?, y capital transnacional, ¿verdad?, que sí son los que están especulando con el bono de carbono. Y nosotros allá resguardando, ¿verdad?, resguardando que no haya incendios, que no haya extracción ilegal, que no haya etcétera, ¿verdad? O sea, nos están convirtiendo en mozos colonos, ¿verdad? O sea, que a partir de la colonia nos sometieron, ¿verdad?, para trabajo forzado y todo, y lo seguimos haciendo en este modelo que están imponiendo para, entre comillas, atender la emergencia climática, ¿verdad? Entonces, no me puedo extender mucho por el tiempo, pero es parte del contexto y de la situación que vivimos. Gracias. Yo nada más puedo decir que Squat Shamegani y tú y Mexicanani, Jalai, tú también acudas en México. Yo soy de México, yo soy del pueblo de la lluvia, pueblo mixteco, Oaxaca, sur de México. Y tengo una película aquí, y estoy muy agradecido por la invitación. Y para no extenderme más, pues yo les invito a que sigan la programación. Y yo tengo una película el viernes, la media. Muchas gracias.